Hola, bon dia. Em dic Montse, soc mestra d'Educació Infantil de Palafrugell. Ara mateix us proposaré una activitat que espero que us agradi molt per fer aquests dies que hem d'estar tots tancats a casa. Aquesta activitat és per fer amb nens i nenes de més o menys 4 a 5 anys. Jo tinc a l'escola un grup de P4 i va adreçada en aquesta edat. Què necessitem? Necessitem revistes, diaris vells, tot el que tingueu a casa i que ho pugueu retallar. També tisores, cola i retoladors, ceres, llapis, el que a vosaltres us agradi més per poder dibuixar. Com ho farem? Anem a començar. Primer de tot, en les revistes buscarem les lletres del vostre nom. Cadascú es buscarà les lletres del seu nom. Jo ja me l'he preparat aquí i ara us ho ensenyaré. Són lletres que totes són diferents, de diferents tamanys, de diferents colors. Com més varietat, més maco serà. El que a vosaltres us agradi més. Mira, la primera que posarem és la M, després la O, la N, la T, la S, vigileu de no capgirar-les i posar-les totes a la bona direcció, i la E al final. Un cop els hàgim confegit aquí, els encolarem en el paper. Posarem cola i se'ns quedaran ben enganxades. Quan tinguem les lletres ben enganxades, que ara jo hi he posat a sota una mica de Blu-Tack perquè s'aguantin, per ensenyar-vos més bé, mireu. Quan tingueu totes les lletres ja enganxades, amb el vostre nom, guardareu aquest espai d'aquí per fer-hi el dibuix vostre. Serà el vostre dibuix. Us heu de mirar al mirall i dibuixar-vos. No us oblideu cap part, Recordeu el cap, el coll, molt important, per enganxar el cap amb el cos, els braços, mans, cames, peus. Us ben mireu al mirall i us aneu dibuixant a la cara tots els detalls, No oblideu les celles, no oblideu els ulls, nas, boca, les orelles, el cabell, tot. Que quedi ben bonic. Quan us hàgiu dibuixat vosaltres ja tindreu el primer full de l'àlbum. Farem un àlbum de retrats. Aquí tindreu el primer, que serà l'autoretrat, un retrat de vosaltres mateixos. Llavors, un altre dia, podeu agafar un altre foli, que pot ser de color, pot ser blanc igual, com vulgueu, i fareu el retrat d'un vostre amic, del pare, de la mare, de la germana, el germà, del que vosaltres vulgueu. I així, quan en tingueu molts, els ajunteu i fareu l'àlbum de retrats. Vinga, espero que la idea us hagi agradat i gaudiu molt fent aquest treball. Adeu!